doncs? Doncs com no, ja tornem a estar aquí. Hola, què tal? Ara fem una melé, això ja és una Sí, melé. estem ara, de fet estem tots. Sí, Ara xapem la vida. és una miqueta hermanos Marx sense els Marx. M'encanta. Sí senyor, sí senyor. Així que tenim un convidat. Un convidat. Tenim un avui. superconvidat. Una mica acollonit, perquè estic completament rodejat. No tinc escapatòria, però bueno, sóc un convidat, sí. Un convidat que a més té moltes facetes, Sí. amb les quals doncs, ens podríem estar aquí ben bé 3 dies parlant, però haurem de reduir. Sí, Llavors, sóc el Javi. Hola, I Javi. això, Més això ho directe, diu tot. Benvingut. amb això... De dos clubs, de dos clubs. Soc el Javi Muñoz. De dos Exacte, clubs. sí. i de 2 clubs. És una mica un pequeño overview lúdic. Bueno, sóc el president del Dado Enroscado, sóc el secretari del Club Amatent i estem aquí en l'event lúdic que els es juga. Jo especialment fent una presentació del meu proto, és un euro, que es diu Necrocity. Toma! Toma ja! Necro City. Pam! Pam! Amb il·lustracions de... José Soto, Ah, ja està. un Toma! amic, il·lustrador de molts jocs, com l'Adel, Sí, com Adel, com el Medang, membre del Club Amatent, també, i un nano molt maco. Del Baix Llobregat. Molt maco. Del Baix Llobregat. Del Baix Llobregat, sí, de Vallirana. Exactament. És de Vallirana. És de Vallirana. ara del Bajo. El Baslló, sí. Fantàstic. I què tal? Com t'ha anat avui, allò, posant ja el joc a sobre de la taula? Molt bé, perquè la veritat que el joc, com us he dit, és un euro, és un joc llarg de jugar, i en aquestes jornades que no vens amb res premeditat, amb res concertat, de vegades costa una mica, no?, de treure a la taula, perquè si es passa una mica el temps ja no dona, i molt bé, hem fet una partida sencera pel matí, estem fent una sencera per la tarda, i per mi això és un doblete perfecto, és collonut. Sí, no, i a més, bueno, és un joc que el Sota ha fet un treball molt bonic i visualment a taula, quan pares a taula queda molt bonic, és molt cridaner, la gent s'ha interessat molt, t'ha preguntat, i una mica és també la cosa, a part d'estar aquí compartint això amb vosaltres, la cosa que tu t'emportes també és això, no?, que la gent ho vegi i parlar, i això, i això és molt maco i això ha estat un èxit, en aquest aspecte ha estat un èxit. Que bé, tu, escolta, doncs estan contents ja. Sent el primer any que posem protos, del que jo he escoltat de la gent que ha portat protos, èxito total. La veritat que jo us puc dir que molt bé. Les taules plenes, tant les taules amb jocs com amb gent. Val? El tema que és dels cellers ha funcionat molt bé pel sorteig, molt guai, molt guai. La veritat és que és molt bonic quan arribes a un lloc, no?, a donar un cop de mà i també a aprofitar-te una mica del que t'ofereixen, no?, perquè ja heu fet un curro i nosaltres venim a mi a taula parada, no?, a servir el vostre event, no?, per lo nostre, però veure que arribes i això funciona, no només per tu, no?, o sigui, funciona per tothom, per als que heu treballat, pels que estem col·laborant, per la gent que ve a gaudir, no?, que això funciona, que això rutlla, això mola molt. És lo guai, no?, de tot això. Molt bé. Jo l'última pregunta que et faig, perquè tinc aquests aquí que estan amb el pap ple de preguntes. Quan tu poses el proto en marxa i un proto tan llarg, t'acaben fent feedback o senzillament gaudeixen de la partida? Perquè la maduresa del joc és ja guai. Sí, exacte. A veure, en esdeveniments d'aquest tipus, el feedback és molt difícil que t'arribi. La gent no està pendent de fer un anàlisi del joc per després dir tal, qual. N'hi ha gent que té això ja com per ser mateixos, que ho fan sempre, i sí que et donen un feedback, tio, molt això, perquè tenen una ment analítica, potser són Eurogamers també, no?, i ja forma part de la seva manera de jugar, fixar-se, però per norma no. La gent està pendent de jugar, de gaudir i tal, no? El feedback el busques més quan ja fas un testeo. Això d'aquí no és un testeo, això és una mostra, Gaudir, que la gent jugui, que la gent el conegui, que s'ho passi. I això vol dir que l'any que ve estaràs en aquest cantó de les taules? Bueno, ja sap. De fet, l'any que ve, la idea de l'any que ve és llançar això fora ja, o sigui, oferir això al mercat, no? Estem preparant un vídeo de promo amb el Soto també, estem fent coses per treure això endavant. No farem un crowdfunding, perquè és una feina que no ens ve de gust de fer, i com podem
dir no vull fer-ho perquè no em ve de gust, ho fem, Meravellós. però sí que volem fer això, no? Veure si podem donar el pas final que estaria bé, no? No és la finalitat, o sigui, no és amb el que jo em guanyo la vida i miro de fer això una mica el que m'agrada. Jo tenia una idea, l'he posat en marxa, vull tancar-la perquè tinc altres idees que vull també, És el que et volia i tot preguntar. és temps i tot és això, ara parlarem d'això si voleu, i la idea és que potser l'any vinent l'altre pugui estar a l'altre costat de la porta, no? Encantadíssim. A la sala dels nens grans, Ahí ja. està. Has picat portes ja? Heu picat el porta? Vaig picar portes l'any passat, però hi ha una mica de, ei, tinc això, però sense oferir res, tinc això, t'interessa que t'enviï alguna cosa? I no. De tota manera, jo he notat, no sé si... Jo he notat una miqueta de canvi, potser m'equivoco, és només una sensació de canvi en el mercat. Vull dir, l'any passat tu miraves la web de David i on abans deia si tens un proto, envia'ns info, et posava tenim tot l'any cobert i tot l'any vinent també. Directament. No, Ara no no, accepten ara nous no projectes, posa, una cosa així. Val? L'altre dia vaig veure un Insta d'una editorial que no ho diré per no fer publi, val? Educa. Però és una editorial que està Top. a l'últim nivell, Vale? val? Deixem-ho aquí. A l'últim nivell. No agafeu, no? Bueno, ja us explicaré. Sí. Que deia, busquem autors. Aquí. Però si és d'últim nivell, què? Si és d'últim nivell... Bueno, jo deia. Quan el tenim al micro... Exacte. Ja, Jo deia, estàs... que em refereixo, que el que abans era, ho tenim tot cobert, Ara no tanto. Ara ja n'hi ha editorials que fins i tot s'anuncien per buscar autors, no? Hola, guapo. N'hi ha editorials també que m'han comentat que ja s'estan sortint una mica del joc familiar, que va tenir un boom, i estan buscant jocs més... cosa més currada. amb més cos i... Sí, més durs, En no? què- Entre cometes. En què més estàs treballant? Danos datos. O sigui, tens aquest joc gairebé Sí. tancat, diguem-ne que tancat... Jo aquest el dono per tancat. Correcte. Estic obert a coses... Addons. No, i millores, val? De fet, amb els amics de Punt de Partida d'Igualada, en un testeo preparat que vam fer allò, ei, va, parem unes taules i em doneu un cop de mà, sí, tio, que ens mola, no sé què, pam. I la gent que van allà era una gent superpreparada, mira, saco. però van fer unes partides que t'hi cagues, i a més em van donar un feedback, i un tio em va trobar en l'àrbol de tecnologia, és un recorregut que no l'havien vist ningú, i que trencava, o sigui, és d'aquelles coses que si no les trobes, qui ho troba, això és el recorregut recurrent que tothom farà, i és el que a mi no m'agrada, això mata un joc. Que bo, això. I mata un joc que a més busca l'estratègia, no? I la varietat d'estratègies, això ho mata. I m'ho van trobar fa uns mesos, He estat 2 anys fent testejos del joc. Quan el vas idear, aquest joc? Aquest joc el vaig idear, la idea original era un deck building. va ser fa potser, no sé, 4 o És el que 5 anys. passa. I anava a fer cosetes. I el Soto em va dir, si vols fer un proto, posa-t'hi. No facis, i ara no, i no. Posa-t'hi, i cada setmana. I això va ser un procés de 2 anys. Fins que vaig donar per tancat allò que fa, va ser l'any passat. Val? I això sí, van ser testejos setmanals, canvis, tal, pam. Val? Aquest any per altres històries i perquè no em dóna la vida, m'he parat una miqueta, he fet aquests testejos més, amb els amics del Salón de los Héroes, amb els Punt de Partida, amb gent, no? I també amb els col·legues que m'han ajudat molt, no? Gent de l'Amatent, gent del Dado, gent de fora, però m'he parat una miqueta més, saps? He sortit a un parell d'eventos i això, però no tant ja com els altres. Però el que és el tema, 2 anys ha estat de treball. Perquè els dos, o sigui, tu tens una idea, la presentes i primer el deck building, ara és un taulers més Eurogame. Sí. Quan comencen a donar-te aquests feedbacks, clar, tu has de prendre com una cosa positiva. No, clar. Perquè, clar, algú Exacte. pot dir, Sí, hòstia, sí. però tu És que- pot girar-te una mica la idea de tot, fins i tot, de dir, hòstia, jo he No, pensat així, però tu sempre no. t'has de prendre, exacte, perdona, com alguna cosa positiva, perquè t'estan donant un cop de mà. O sigui, el feedback no és una crítica, no és tio que malo. No, és una és mejora. tio, això estaria Evidentment. millor així. Tu també has de triar una mica. Aquesta millora m'agrada o no m'agrada? Aquesta bé. És que també n'hi ha 2 tipus de diguem-ne, tu quan agafes un joc i el comences,
això no rutlla, no? Per què no rutlla? Per això. I algú et diu, per què no és millor de fer això o fes això? Hòstia, saps? Ho proves i pam, i vas incorporant canvis i vas redefinint i vas polint i vas fent que... Val? Després n'hi ha el feedback, de quan el joc ja està que marxa, i aleshores també aquí has d'anar una mica perquè ya ni han feedbacks que son opiniones, y las opiniones son como las madres, todo el mundo tiene uno y todo el mundo piensa que la suya es la mejor, ¿sabes? I tu aquí has de posar una mica també la cosa de dir, escolta, jo vull que el meu joc sigui així, perquè no has oblidat mai que és el teu joc. I jo tinc molt clar que una línia, no? Una línia. Sí, clar, per on vols que vagi, no? Havia gent que em diu, hòstia, és que estreny molt, és que jo vull que t'estrenyi. És un euro duro. No duro, però no m'agraden els jocs que pots fer-ho que et roti. M'agrada el joc que tu has de currar una mica per arribar on vols arribar. Bueno, el que passa que està bé doncs, que algú que et digui una cosa dirà sí, entenc el que em dius, però jo vaig per aquí. I algú et dirà una altra cosa que diràs, hòstia, dintre de la meva línia... I fins i tot et trobes amb idees que et donen que dius, hòstia, és guai, però és que si fico això és massa. Clar. Saps? Sí. Dius, això ja ho hauríem de deixar fora. No està per l'expansió. Sí, exacte. Fes. No, que és important també per un dissenyador o dissenyadora tenir clar una cosa, que és que el joc s'ha d'acabar en algun moment. Exacte. Això, hi ha un moment que l'has de tancar. L'has de tancar i com si no sigui una cosa molt... Ja està. Sí, perquè si no aniries enamorant, que és un procés creatiu. Sí, és el que ens deia l'Eloi i el que ens deia també el Ferran, que ens deien, per una banda, d'intentar treure coses que s'obrin i per una altra banda mai podrà estar tothom content i... Exacte, sí, a més que els jocs, bueno, tothom juguem fa molts anys, i sabem que el joc que a tu t'agrada i que et trobes de puta mare, jo a lo millor no el suporto, no? I això no és que sigui un joc dolent, ni que sigui millor que un altre, sinó que para gustos los colores, està claro, no? I ja està. I el joc no deixa de ser una experiència super subjectiva, per molt que sigui comunitària i diguéssim molt alineada. Un joc sense regles no és un joc sense reptes no és un joc, per tant allà tanques una experiència, però cadascú la viu d'una manera completament diferent. Jo el joc el dono per tancat quan ja funciona, i fas les regles. I un col·lega, jo tinc un col·lega que li vas dir, escolta, no miris el joc, no juguis, ni el miris. I quan el vas dir, ja està tancat, li vaig dir, i li vas donar una còpia del joc i les regles, i munta una partida amb gent que n'hagi jugat mai. I ho va fer el tio, funciona. I li vas dir, tio, gràcies per això. S'ha acabat. Sí, ara hi ha gent que si no n'hi ha un vídeo a YouTube no es mira, no juga un joc perquè això és jugar regles, i jo vídeo a YouTube no en tinc. Digue'ns, Javi, idees que tens una mica, aquestes línies que tens de jocs... Jo tinc unes idees realistes i unes idees que estan allà, que potser quan em jugui i que tingui temps les faré, saps? Dale. La que tinc ara, i ho tinc preparat per començar els testejos, de fet ja n'he fet un, és un joc un dungeon crawler, però infantil, per nens, que més que el joc en si, més que ser un joc de matar monstres que es fa, és un joc en què el capità s'ha d'encarregar que entre tot matin els monstres, s'agafen, és semicooperatiu, perquè després n'hi ha el rotllo competidor que en surtin qui més tresors tingui guanya, però cada habitació té una trampa i el rotllo és que el capità, que canvia cada ronda, ha d'enfrontar-se a la trampa, i les trampes són minijocs. Aleshores és un joc per nens, molt senzillet, però que necessita el seu testeo, el seu rotllo. El que passa és que aquí ho tinc una mica més difícil perquè els grans no em volen jugar a jocs de nens. I ara estic a veure d'on trec jo nens, perquè els meus fills tenen 20 i pico també, saps? Has de parlar amb alguns col·legues que... El director de l'escola d'aquí a Calders és un... El teníem fa un rato per allà, a la biblioteca oberta. Sí, no? És un amant, Sí, no, això és posar-me, era una mica de conya també, no? Però sí. Nosaltres allà al Dado fem una sessió mensual de jocs familiars, on venen famílies i tal, i segur que alguns dels habitants ens enxufo. I jo conec algun adult que juga pitjor que nens, que també els podria enxufar, li costaria més. I bueno, això és el projecte que tinc. Tinc dues idees més, que una la tinc vist desenvolupada, que van en relació amb aquest euro. Aquest euro, el tema que té és que són supervivents d'una ciutat que ha tingut un desastre i és inevitable. O sigui, moriries... La Copa Amèrica. La Copa Amèrica.
És un desastre energètic. És un Txernòbil, no? Bueno, i tu el que fas allà és que amb morts fas unes criatures que els dones vides perquè treballin per tu i morin allà a la ciutat, no? I construir la teva ciutat. I tinc un segon joc que seria com la continuació, val? En el que amb una mecànica una mica, no de rondó, sinó d'un token giratori que pots controlar tu, val? Per comprar cartes, val? Compraries de dos mercats cartes que comben entre si, però no fas combos per tota la partida, sinó es van perdent i es van renovant. Per tant, canvies els... Has d'anar comprant diverses cartes. Vas comprant cada torn, compres i fas combos, però els combos, val? I a part de fer combos, les cartes farien també com un raid en el que fas un recorregut d'expedició per trobar una nova terra per assentar-te, perquè on t'has assentat en aquest joc ha arribat la nube tòxica i és inevitable, seria com l'expedició de trobar un nou. Aquest és el segon que el tinc fet, he fet un testeo, s'ha de polir molt i no tinc temps. I després tindria una tercera part, que seria un joc que jugaria amb un tablero de policarbonat, amb hexàgons, perquè seria com que has trobat el terreny i t'instal·les. Cadascú s'instal·laria en una zona i seria com que vas pintant a sobre els terrenys, el que fas, el que edifiques, tot això. Cadascú disposaria d'un recurs que podria comerciar amb els altres. Aquesta és la idea en el meu cap, no? Que seria com l'assentament definitiu. Formaria part de la trilogia. Una trilogia. Per això és el que tinc allà en l'aire, perquè això és molt temps, molta dedicació. Ara estic amb aquest altre. Aquests estan allà, com deia la Lluer, tenia un calaix d'idees o alguna cosa així, deia. Fent xutxuf. I que tires, doncs, això ho tinc allà, però això ho faré. Sé que ho faré. Quan? No ho sé. Però això és el següent que faré. Molt bé. Una última cosa. Digues. Aviam, a mi no m'estranyaria que gent que ens estigui mirant hi hagi gent potencialment que pensi, hosti, a mi m'agradaria fer un joc de taula, no? Aquesta inspiració que deies, és a dir, tu quan dius vaig a fer un joc de taula, perquè abans hem preguntat al Toni López, és a dir, estàs un dia veient un documental d'animalets i t'inspires, o t'asseus i penses, comences a donar-li el tarro, aviam, com podria fer un joc de taula? Jo penso que això ha de ser una cosa més natural i més fluida. En el meu cas va ser, hòstia, amb aquest joc, jo vull fer un joc on tu agafis cartes que les puguis combinar, que siguin dos meitats. Aquesta era la idea original del deck building. En lloc d'un mercat, dos mercats i que la teva mà les cartes convessin, no? Aquí com van perquè són meitats de morts per fer les criatures i et donen beneficis diferents. És el que ha acabat d'aquella idea. Però va ser una idea, se'm va acordir dir, vull fer un joc al voltant d'aquesta mecànica, no? El segon joc aquest que us dic que seria, que és al voltant d'aquesta mecànica de la compra del mercat depèn d'un token que t'obliga a comprar aquí o tu pots fer-lo que es bellugui pagant, no? I has de treballar per això. Serà la mecànica. Tot l'altre, bé, ara et dic que serà així. Potser acaba sent... Vés a saber. Però penso que ha de ser una cosa... No ha de ser, jo vull fer un joc, no, ha de ser una cosa més fluida. Hòstia, tinc aquesta idea. M'agradaria fer un joc, això és el primer, no? Per dir, hòstia, que guai, hòstia, mira, els Simpsons, no? I ja està, i prefereixes veure els Simpsons que fer un joc de taula, per moltes idees. Però jo penso que el procés és aquest. Tinc una idea, m'hi poso tal... Tinc una idea, m'hi poso i... Aquesta idea és una merda, tio, no. També, sí. Molt bé. Doncs molt bé, escolta, encantat d'haver-te tingut avui aquí. No, el plaer és meu, la veritat, aquí m'he escapat una mica de la taula, estava ja fins al monyo d'estar allà amb els friquis ensenyant-li. Jo volia parlar una mica amb algú d'una altra cosa, I ara dirà, hòstia, no vull xapir. I si voleu porto el hit, aquí fem ara, que som 6, fem un hit aquí, Ara. Han estat aquí darrere fent un hit. Sí, no, clar, no, ho dirà, perquè ara, almenys que jugui alguna cosa. Ja està, sí, jo tinc moltes ganes que a les 7 es faci el pistoletazo de cierre y ponerte ya en el otro lado, ¿no? En el lado oscuro. Unes pizzas i a jugar un rato amb l'energia que ens quedi. Molt bé. Doncs moltes gràcies. Merci. Molt bé. Vinga. Aquí.